La tornada a la normalitat en l'àmbit laboral després dels mesos més durs de la pandèmia també va comportar un augment dels accidents a la demarcació. Així ho constata un informe presentat aquest divendres per Comissions Obreres en el marc del Dia Mundial de la Seguretat i la Salut en el Treball, que se celebrarà el proper 28 d'abril. Aquest situa l'augment d'accidents en baixa en prop d'un 25% respecte a un 2020 marcat per la poca productivitat, superant la xifra dels 10.000 sinistres, uns números que també suposen un augment del 6% respecte al 2019. També augmenten els accidents mortals, que van arribar a 14 al 2021, un més que l'any anterior, i situen Tarragona com l'única demarcació catalana on no han disminuït. Les dades també destaquen la major incidència dels accidents entre les persones amb un contracte temporal, un fet que des del sindicat esperen faci revertir les xifres d'accidentalitat després de la darrera reforma laboral. Des de Comissions Obreres també posen l'accent en la manca de polítiques de prevenció a les empreses. Determinar noves normes per les mútues i més participació pels representants sindicals i per les persones treballadores, però per altra banda també polítiques públiques que impulsin un sistema sanitari on, com s'ha vist durant la pandèmia, s'integri esperits de salut pública amb les realitats de la salut i la seguretat de les persones treballadores. Des del sindicat també han aprofitat per escalfar motors de cara al 1 de maig, que de la mateixa manera que va fer ahir la UGT, diuen ha d'estar marcat per les desigualtats que genera l'augment de preus respecte als salaris.